El desviament del riu Túria, aprovat en 1958, integrat després en el Pla Sud de 1961 i finalitzat en 1972, va marcar un punt d'inflexió en la història moderna de València. Sens dubte, va ser el primer gran mos a l'Horta de València. Tot i que el Pla Sud no va desencadenar les dinàmiques urbanístiques pròpies del franquisme dels anys 60 i 70, sí que és cert que va canalitzar i vehicular el creixement urbanístic no només de la ciutat, sinó també de l'ampliació portuària. El Pla Sud és, sense dubte, encara l'obra de major impacte territorial a la història de València. De fet, els seus canvis morfològics són indubtables. Una ciutat eminentment fluvial allunyar un dels seus elements principals de la trama i un dels elements identitaris i col·lectius més importants que tenia. Al mateix temps, un espai de domini productiu, com era l'Horta Sud, es converteix ràpidament en un nou domini fluvial, però també es converteix en la perifèria urbana i comença a acollir una sèrie de serveis logístics, com ara poden ser dipòsits de contenidors, com el propi Mercavalència, i d'altres tipus de serveis nomenats molestos, com pot ser pròpiament la depuradora de Pinedo. Les conseqüències ambientals del desviament tampoc tenen precedents. Cal destacar l'interrupció del tram final del riu Túria, la readaptació de les condicions geomorfològiques del nou espai fluvial, de manera que el riu va haver d'excavar-se en alguns trams i sobrelevar-se en altres, el desplaçament de la perillositat associada al riu en el nou tram fluvial i, finalment, la desaparició de la línia de platja que hi havia entre les dues desembocadures, la Nova i la Vella. Això va suposar la pèrdua d'espais de gran valor ecològic, com ara la Marjal, que és un espai de transició entre el camp i la línia litoral, la desaparició de la platja de Natzaret o la desvirtualització de la platja de Pinedo. Amb tot, el sistema socioeconòmic, cultural i natural de l'Horta fou el gran perjudicat. Podem parlar d'almenys 4 grans tipus d'impactes. Primerament, l'alteració de l'espai agrari. Aproximadament unes 400 hectàrees de superfície cultivada desaparegueren de forma directa per la construcció del canal i les vies marginals. Els camps supervivents es van veure segmentats, acotats, reduïts i en alguns casos han desaparegut recentment. A més, la implantació del nou caixer va forçar la reorganització de la xarxa de séquies de l'Horta. Els assuts històrics del trambaix van ser abandonats i es van construir un partidor únic a l'assut del repartiment, al terme de Quart, tot just a l'inici de la canalització. Com a resultat, sovint les séquies, segons el domini al qual pertanyen, han de superar el riu per mitjà d'un sistema de sifons. Segon, la petjada social i patrimonial. El complex entramat d'alqueries, corrals, tallers i camins veïnals que configura el poblament tradicional d'Horta es va esborrar o, en el millor dels casos, desdibuixar, amb la reorganització territorial. A més, la construcció del nou canal afectà 836 habitatges i forçar l'enderrocament d'alguns edificis de rellevància històrica o etnològica, com ara l'alqueria de la Closa, del Sucrer o el molí de Rodenes. En total, 740 persones foren expropiades. Tercer, la fragmentació territorial. Tot i erigir-se com un nou eix de comunicacions longitudinal, el canal adquirí un efecte de barrera transversal que des d'aleshores interromp la funcionalitat entre moltes pedanies i els seus nuclis principals. Parlem de Quart, Mislata, Xirivella. També dificulta les comunicacions locals entre els diversos poblats d'Horta. La Torre, Pinedo, Castellar-l'Oliveral o la Punta serien alguns exemples. Quart, i no menys important, l'impacte paisatgístic. La fisonomia sud de la ciutat s'ha transformat de forma accelerada i caòtica i ofereix una fotografia dura. Com a element central del nou escenari es va introduir el canal de formigó, al qual flanquegen vials de comunicació, torres elèctriques i grues portuàries que no deixen de créixer sense cap esforç d'integració per part de les administracions. Aquestes dinàmiques urbanístiques han creat un territori molt degradat que, per la indiferència dels agents polítics i la pròpia població local, es pot considerar com un no lloc. El més preocupant és que aquest procés de degradació de la façana fluvial continua avui en dia. És per això que, sota les noves directrius de les polítiques europees i sobretot de la política marc de l'aigua, caldria revertir aquest fort impacte de la infraestructura. Per aconseguir-ho, hem de considerar el gran potencial com a corredor natural de la nova infraestructura artificial, capaç de vertebrar els espais de major valor ecològic de la zona, ja siga el Parc Natural del Túria,
el Parc Natural de l'Albufera, l'Horta i l'Espai Litoral. En aquest sentit, les línies d'actuació haurien de matisar l'efecte barrera de la canalització i millorar l'accessibilitat entre la ciutat i els pobles i pedanies al sud, reforçar el paper del riu com a frontera urbana per evitar noves amenaces urbanístiques a l'altre marge, naturalitzar el canal per recuperar el funcionament del sistema fluvial del Túria i la connectivitat ecològica en la mesura del possible i tractar d'integrar el nou caixer en el paisatge d'Horta i al mateix temps apropar-lo als ciutadans. Propostes com la de JIT Nou Riu Nou, presentada per l'Ajuntament de València a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer l'any 2019, van precisament en aquesta direcció i, com a mínim, per fi obren el debat sobre la necessària reversió dels impactes de la infraestructura 50 anys després de la seva construcció.